Dissabte es va inaugurar la mostra col·lectiva anual de pintors berguedans Memorial Jacint Codina, que es podrà veure fins al 14 d'abril a la sala polivalent del Casino Berguedà i es podrà visitar els caps de setmana i festius de 12 a 2 del migdia i de 6 a 2 quarts de 9 del vespre. Aquest any la mostra compta amb 60 quadres. Tal com remarca la regidora de Cultura, Caral Calderer, aquest any la mostra col·lectiva estrena lloc, la remodelada sala polivalent del Casino Berguedà. Per Juli Gendrau és important que la ciutat tingui una sala com aquesta i que en aquest cas els pintors exposin les seves obres. Any rere any, els pintors professionals i amateurs es donen a conèixer amb els seus nous treballs i pintors com Talibón o Angelina Vilella són un clar exemple.